Doncs ja estan convocades. El president acaba de convocar les eleccions al Parlament de Catalunya pel pròxim dia 27 de setembre de 2015, segurament les eleccions més transcendentals de la història recent d'aquest país. Bon vespre a tothom. Acabo de signar el decret de convocatòria de les properes eleccions al Parlament de Catalunya, que tindran lloc el diumenge 27 de setembre. Una convocatòria seguint el marc legal vigent, semblant a totes les que s'han fet fins a dia d'avui, pel que fa a la forma. Tanmateix, tots sabem que aquestes eleccions seran molt diferents pel que fa al fons. En circumstàncies normals, aquestes eleccions s'haurien d'haver fet a finals de l'any vinent. Catalunya, però, no viu en condicions normals. Quan una majoria molt clara i rotunda d'un país vol exercir el seu dret a decidir, democràticament i pacíficament, i se li nega constantment aquest dret, impedint el diàleg i la negociació, i per tant l'acord i el pacte, significa que estem davant d'una situació excepcional, que requereix decisions també excepcionals. Respondre i donar sortida a aquest anhel democràtic és el que fonamenta i justifica aquesta convocatòria d'eleccions anticipades al Parlament. Ara farà 2 anys vaig deixar escrit en un debat de política general que estava disposat a fer ús de la facultat legal que em pertoca d'avançar les eleccions si l'Estat pretenia silenciar la veu i el vot del poble de Catalunya. Volíem una consulta sobre el nostre futur polític i la volíem legal i acordada. La negativa total del govern espanyol, fins i tot a parlar-ne, precipita ara la decisió anunciada des de fa temps. Com a president de Catalunya faig una crida a que responsablement totes les forces i coalicions polítiques presentin les seves propostes i els seus projectes per al futur d'aquest país. Totes les propostes, mentre respectin els drets humans, són legítimes en democràcia i són només els ciutadans lliures amb el seu vot els que poden fer-les possibles. La meva crida és a respectar tots el que els ciutadans decideixin i a assumir el compromís de trobar les vies polítiques i legals per implementar el mandat democràtic de les urnes. En les properes setmanes, novament, tot el món ens tornarà a observar. Siguem-ne conscients i tornem a oferir la nostra millor cara. Fem de la legítima confrontació de propostes un gran exercici de diàleg. Som un país plural i divers. Som un país amb una història mil·lenària, fruit del treball de dones i homes que generació rere generació han construït Catalunya i l'han estimada. Som un país fet per persones d'orígens, parles i creences diferents, que han vist en aquesta terra l'oportunitat de créixer, de desenvolupar-se i de donar un futur als seus fills i als seus nets. Som una nació mil·lenària que té dret a decidir el seu futur. Som una nació de persones lliures que ens hem guanyat el dret a decidir com volem ser i com volem governar-nos. Contraposem models, defensem-los apassionadament. Fem del civisme i el respecte a l'opinió de l'altre la característica de la nostra democràcia. Fem de la convivència en la diferència un bon actiu, de la pluralitat i el respecte una virtut i del dret a somiar i fer possible el futur que volem un horitzó d'esperança per construir un país millor, és a dir, una vida millor per a cadascun de nosaltres. Penso humilment que podem fer del proper 27 de setembre una data assenyalada en la nostra història. La democràcia n'és ara la protagonista. Les urnes, els vots i la decisió lliure en són els instruments. Un futur fet de democràcia, justícia i llibertat n'és l'horitzó. Assumim cadascun de nosaltres la responsabilitat i el protagonisme que el moment demana i fem-nos-en ben dignes. Visca Catalunya!